I diu així: apòstols del civisme, infames dictadors, cadells que no calleu, baladrers impertinents, etziats conqueridors, manipuladors indecents, brutals inquisidors, mentiders barroers. Escenari, unitat, ordre, blasfems diaristes, hipòcrites miserables, falsos historiadors, virulents apologistes, tertulians enfollits, barruts impenitents, mitjans deshonestos, llepaculs adaptatius, mesquinesa, vòmit, odi, repressors uniformats, indiscriminats violents, orats desencaixats, fariseus estralers, barbuts adlàters, botxins legalistes, inútils cercadors, certs desvergonyits, ràbia, cops, mal, els cossos dempeus, les mans alçades, els ulls oberts, la pau arreu, el somni latent, viu el desig, els clavells florits i el vot al cor, dolor, sang, plor, Salvador Riera.